El Circuit Festival, el principal esdeveniment de turisme LGTB a Europa, va promoure la conferència El món afectiu gai masculí, que va tenir lloc el passat 16 d'agost. L'acte va ser conduït per Gabriel José Martín, especialitzat en psicologia gai i que compta amb milers d'hores d'experiència professional. Martín disposa d'un blog en el qual comparteix les seves reflexions i publica habitualment a la revista Gai Barcelona. El psicòleg sosté que l'assetjament homofòbic a la infantesa tindria seqüeles emocionals en els homes gais que dificultarien les relacions afectives estables. Molt sovint hem de tenir en consideració quines són les seqüeles d'haver patit el bullying homofòbic, no? El bullying homofòbic té unes seqüeles que són molt característiques, que tenen a veure amb una activació emocional, moltíssima ansietat i una restricció de la vida afectiva de la persona que ha patit aquesta condició. I aquestes característiques s'incorporen després dificultant l'establiment de relacions sentimentals en gais. També tenim unes seqüeles del bullying homofòbic que són molt semblants a la de qualsevol trastorn d'estrès posttraumàtic de persona que hagi patit un accident violent, una violació, que hagi patit qualsevol amenaça a la seva vida, a la seva integritat física. I amb les característiques d'hiperactivació emocional, de revivència, d'expectatives de que torni a succeir, de restricció de la vida afectiva també, no? I tot això plegat, al nivell tant de societat, l'homofòbia interioritzada, el tema de la restricció de la vida afectiva, genera una constel·lació de seqüeles que generen d'altres seqüeles, dificultat per relacionar-se, expectatives institucionals, problemes d'avaluació de les relacions, és a dir, ja comencem a tenir una enormitat de problemes que parteixen d'una arrel molt concret que és haver patit homofòbia i que s'han d'analitzar, de treballar des d'aquesta perspectiva amb persones homosexuals. Amb heterosexuals, evidentment, sí, és a dir, la diferència és enorme, i amb lesbianes, no tant, perquè les conseqüències d'haver patit el bullying homofòbic tant seran per a homes gais com per a dones lesbianes. L'homofòbia interioritzada és un concepte que sí que és molt conegut a dins de la psicologia de l'homosexualitat i que té a veure amb la incorporació del prejudici contra els propis homosexuals en l'edifici cognitiu de la persona homosexual. És a dir, una persona homosexual que sense adonar-se té prejudicis contra l'homosexualitat i contra la resta d'homosexuals i a vegades contra si mateix també, no? I això interfereix d'una manera molt decisiva en la manera en què la persona se ve a si mateixa i la manera i en quines expectatives de com seran les seves relacions amb altres gais, de manera que distorsiona aquestes expectatives sempre negatiu i fa que la persona tingui dificultats per relacionar-se de manera constructiva. I molt sovint a consulta hem de treballar aquest aspecte. Quan diem psicologia gai, clar, hem de fer una precisió, no? Aquí no estem parlant de fer teràpia que normalment fas amb qualsevol persona heterosexual, però rotllo xiringuito especialitzat en gais. No, és a dir, l'APA, l'American Psychological Association, és a dir, l'organització de referència per a psicòlegs i psicòlogues del món, a nivell internacional, va publicar ja fa unes dues dècades unes guies, unes guidelines, unes directrius, dient clarament que les persones homosexuals, per comptes de la homofòbia que han patit des de molt d'hora a les seves vides, desenvolupen unes característiques molt concretes que interfereixen amb el seu funcionament psicològic i emocional de manera molt determinant. I que els psicòlegs i psicòlogues hauríem de fer esforços per informar-nos i formar-nos sobre com hem de treballar nosaltres amb les persones homosexuals aquestes situacions tan específiques i tan determinades, no?